Doncs aquí ho tenen, les eleccions al Parlament de Catalunya. Sí. Segons els sondeig de TV3, les hauria guanyat Convergència i Unió en una forquilla que aniria dels 45 als 48 escons amb un 31,5% per damunt de del Partit dels Socialistes de Catalunya, la llista que encapçala... Tu sabies abans l'enquesta, nena? Els SMS es va molt bé. En el teu blog, explica'm això, quina hora l'has penjat? Ho he penjat una mica abans de les 8. Si fos un mitjà de comunicació, això no ho poden fer els mitjans, perquè TV3 espera les 8 exactes per dir-ho. Però entre els periodistes circulen aquests missatges i això se sap. I bueno, tractant-se d'un blog, jo crec que no fa mal a ningú, i a més, com que és una cosa personal, un blog, no crec que ens puguin acusar de res. Això és un 13, 13, 15, 10, 12, 0, 2. 2. Vale, puc entrar un moment en aquesta? Sí. Que el tripartit, la vietnamita de... Sí. Hola. Bé. La realitat és que Convergència té compte, una enquesta que compta 100 paperetes de 100 col·legis electorals que donen la mitjana bastant exacta del resultat final. I ells obtenen el resultat final una hora i mitja abans que el tinguem els altres gràcies a això, a la realitat aquesta. I normalment no falla. Comencem per Convergència, ara ho comentava la Mònica. Perdria un escó respecte de les últimes eleccions, però es mantindria com la força que guanya aquestes eleccions, amb aquests 45 escons, 3 per sobre del Partit dels Socialistes de Catalunya, que ni baixaria ni pujaria, es quedaria igual que l'any 2003, que fa 3 anys. Sí, no, sí, jo crec que és complementari les dues coses que estem dient. Tu dius, és un vot espanyolista, totalment d'acord, jo ho escric, però afegeixo una altra cosa, que hi ha hagut gent que ha interpretat que Ciudadanos era com una cosa transgressora perquè sortia un tio en pilota en el cartell, perquè han fet una campanya de fer ell, perquè d'alguna manera doncs, eren extraparlamentaris. Li titularia, si ho li treu 11 diputats al PSC, però el tripartit... Si ho li treu 11 diputats al PSC, però el tripartit es reivindica. El tripartit han dit tots anem a fer-ho, però el tripartit anuncia que repetirà. La veritat és que passar aquesta experiència de passar aquí la nit electoral a VilaWeb ha estat extraordinària, per mi molt positiva. Jo no sóc periodista i per tant doncs, no havia tingut mai ocasió de passar la nit electoral amb una redacció i més d'un diari electrònic com és aquest. No? Per tant, estic molt satisfet, molt agraït a VilaWeb que ens hagi convidat i penso que hem fet una experiència que ha tingut força seguiment pel nombre de visites que hem vist que tenien els nostres blogs. Ha suscitat molt d'interès per part dels lectors de blogs. Penso que és una experiència molt positiva. Viure la nit electoral aquí a la redacció de VilaWeb ha sigut una experiència molt interessant, el que passa que, clar, al ser tan curta la nit electoral, els escrits han hagut de ser molt improvisats i molt ràpids i era titular, 4 línies i ja està. Home, una experiència, per descomptat, interessant, no? Viure en directe una circumstància i ser convidat a escriure a raig allò que veus, allò que sents en aquell moment, per la gent que hem fet periodisme en un moment o altre de la nostra vida, és una experiència molt satisfactòria, no? I per tant ho veig amb una certa nostàlgia, no? Un rejoviment. A mi sempre m'ha agradat molt el reportatge i...